El sistema educatiu pateix un infrafinançament endèmic i no hi ha voluntat política per invertir en recursos que atenguin les necessitats reals de l'educació. El Departament d'Educació ha fet una pèssima gestió de la pandèmia, ignorant les demandes sindicals unitàries i de la comunitat educativa. El que fa un any no sabíem és la pèssima gestió que el Departament d'Educació faria de la pandèmia i de les necessitats que generaria en l'àmbit educatiu. La manca d'inversió ha posat en evidència durant la pandèmia les mancances del nostre sistema educatiu, l'alt índex de segregació escolar, l'empitjorament de l'atenció a l'alumnat, la manca de recursos i l'augment de la càrrega laboral. Menys retallades i més inversió. Menys retallades i més inversió. Tot i l'esforç que ha fet el personal per mantenir els centres oberts, el Departament d'Educació no li ha tremolat la mà a l'hora de deixar sense nomenament a les persones substitutes durant les festes de Nadal i de fer tornar als centres el personal de risc. Des de fa 10 anys mantenim retallades de les nostres condicions laborals i cal recuperar-les ja. Ara és un bon moment per fer reducció de ràtios en aquest sentit i augmentar les plantilles. Reclamem mesures reals per la nostra seguretat i que no posin en risc la nostra salut en els centres. El decret de direccions i de plantilles atempten contra la democratització dels centres i la transparència a l'hora de cobrir els llocs de treball. Exigim la seva retirada perquè els projectes educatius tornin a estar en mans dels claustres i les places dels centres s'ocupin sota el criteri objectiu dels mèrits.
Volem discutir, parlar, compartir col·lectivament amb tot el personal dels centres. Així que us animem a totes a participar en les assemblees de zona per valorar les reivindicacions plantejades i concretar el calendari de mobilitzacions que pot culminar amb vagues si es veu necessari. Cridem a la màxima participació en les convocatòries d'aquest pla de lluita. Ens hi juguem molt.